Arribarà el torn del Premi del Públic a la millor acció gironina a la xarxa. Lliura el premi al director de Diari de Girona, el senyor Jordi Xargaió. I aquest premi vol reconèixer aquella organització o particular que hagi aprofitat de forma destacada i amb pocs recursos econòmics les possibilitats que ofereix internet com a plataforma de desenvolupament de tot tipus de projectes, com ara bloggers, youtubers i altres projectes virals d'internet. Bona nit de nou. Jo aniré directament al gra, ja m'he deixat parlar abans. Doncs anem per feina. Els finalistes són Degà Televisió de Palamós, Guillem Alsina González, Montse Capel Rodríguez. I la guanyadora és Montse Capel Rodríguez. Hola, soc la Montse Capel. Estic supernerviosa. Moltes gràcies per aquest premi, perquè tot i que soc molt jove, doncs costa moltíssim donar a conèixer el teu treball. El meu és la fotografia i gràcies a internet, les xarxes socials, doncs ajuden moltíssim a que el teu treball pugui arribar molt i molt lluny. Això és un principi i espero que segueixi molt lluny i molt endavant i molt ràpid també, perquè soc molt jove i tinc moltes ganes de fer moltes coses. Merci.